Aquí tenim a la Rodoreda, que és una dona que jo admirava moltíssim, moltíssim, però que era molt reàcia que li fessin fotografies, perquè es sentia gran i no volia. Finalment, després de buscar moltes influències, vaig lograr anar a casa seva i vam tenir una relació fantàstica, vam fer moltíssimes fotografies i molt de moviment. I aleshores, jo vaig sortir entusiasmat pensant-me que tenia bones fotos i que estava contenta d'haver-ho fet. Aleshores, l'endemà em van trucar al seu editor i em va dir que ella s'havia sentit molt, molt malament, molt incòmoda, que jo l'havia humiliada, que l'havia maltractat, que l'havia fet estirar a terra, que... O sigui, una sèrie de coses que jo vaig quedar molt preocupat perquè no era la meva intenció. I aleshores, li vaig dir al seu editor, dic, el que podem fer és anar-hi, allà a Romanyà de la Selva, i li ensenyem les fotografies, i si no li agraden, pues les trencarem com ella vol, perquè les volia que les cremés. Aleshores em va dir, no, si no et vol veure mort, diu que no et vol veure mai més i tal. Aleshores li vaig donar amb ell les fotografies perquè els ensenyés, i amb ella li van entusiasmar, li van agradar moltíssim, i va dir, a partir d'ara només vull que utilitzeu aquestes fotografies.